de l'Ajuntament de Gràcia col·labora amb la Fundació de la Festa Major de Gràcia, organitzant actes a la plaça de les Dones del 36. Avui dia 15 i el dia, els dies 16 i 17. Inaugurem la festa amb una actuació per la canalla, amb uns contes per la igualtat amb la Gina Clotet. I a continuació, la Clòdia al circ, amb la Metge Ochoa, creadora i protagonista de l'espectacle. Demà, a les 8 del vespre, les dones de Projecte Vaca, amb la Paula Jofré, la Mercè Pau i la Cristina Serrat, sota la direcció de la Teresa Oró, ens oferiran contes de les 1.001 dones. I el dissabte, dia 17, a les 10 de la nit, tancarem la programació amb l'actuació de la Big Mama i de Crazy Blues Band. Serà la veu de la Big Mama i la seva guitarra acústica, amb Víctor Puertas i la seva harmònica, l'Isaac Coll amb el baix i l'Oliver Roque amb la bateria. A totes elles i ells agraïm per endavant la seva actuació i us desitgem que gaudiu de l'estada a la plaça de les Dones del 36 i de la Festa Major. Us recordem també que el 17 de setembre, a aquesta mateixa plaça, a la nit, hi haurà la inauguració del 23è cicle de cinema de dones. La força del talent, trobem-nos a la plaça de les Dones del 36, amb la projecció de la pel·lícula Conxita Badia no existeix, d'Eulàlia Domènech. La directora restitueix la memòria de la cantant lírica Conxita Badia, la seva besàvia, tot elaborant un retrat humà i artístic de la dona que inspirà a mestres com Pau Casals, que fou mestre de Montserrat Caballé i que va marcar profundament músics, compositors, crítics i poetes de la seva època. Doncs bé, que gaudiu dels contes, us esperem demà, demà passat i després també el 17 de setembre. Bona Festa Major. Aquí prop, quina biblioteca és la que hi ha aquí prop? La gran, la gran. La gran, però com es diu? Algú sap com es diu aquella biblioteca? Té un nom, eh? La de la Vila de Gràcia. Doncs allà explico contes jo. Tinc la pandilla d'un mapa perquè ja són vacances i dic que no sigui que et perdis. Em poso el mapa a la pandilla i així puc anar per la ciutat i puc viatjar pel món. Però avui no viatjarem... És Londres, sí. No viatjarem pel món i anirem a Londres, avui no. Viatjarem amb la imaginació i escoltarem uns contes. Heu escoltat quan presentaven com es deien els contes que farem avui? Contes de què? Eren de pirates? Contes de... Eren de gats? No. De què eren? De la igualtat. I això què és? Algú sap què són això, les contes per la igualtat? Igualtat. Igualtat, que sea... Ni idea, ¿no? A ver, aquí la diferencia ya entre un noi y una novia, digan tú, diga. Veus? Sí. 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 Sí